La variant Omicron està comportant un increment espectacular de casos. Això fa, i afortunadament, la major part dels casos presenten sintomatologia lleu, un quadre clínic banal. Per tant, el seguiment clínic que podem tenir doncs és això, és veure que no se'ns compliqui el quadre sintomàtic que presenten. Creiem que els estudiants que hem incorporat aquests dies ens poden ajudar en aquestes tasques de seguiment d'aquests pacients que presenten l'afectació per Omicron i que presenten una afectació lleu del seu estat de salut. Jo realment ho vaig com buscar també amb la meva tutora d'infermeria d'aquí, que on feia les pràctiques, la vaig escriure quan vaig veure que tot estava revifant el tema de la pandèmia novament i li vaig dir que si necessitaven qualsevol cosa doncs que m'avisessin. I al cap de pocs dies em van avisar. Al final portem molt temps així i porto molt temps veient la situació i bueno, sí que he pogut ajudar potser indirectament, no? Com a estudiant, de, pues, donant exemple i tot, però ara estic com a primera línia, no? I estic podent ajudar una mica més activament i almenys a nivell personal és... està sent molt important per mi. De cara a la meva professió, doncs, també una experiència més per poder seguir formant-me.